Els fantàstics llibres voladors del senyor Morris Lesmore. M'agrada llegir al senyor Morris Lesmore, sí. Per això escrivia en un llibre tot el que li ocorria en la seva vida. Un dia l'aire va començar a bufar i bufar. Un gran tornado es va portar per l'aire tot el que coneixia, inclòs les paraules del llibre que escrivia. El senyor Morris Lesmore no sabia què fer I va començar a caminar sense saber a on anar. De sobte, mirant al cel, va veure una simpàtica dona que volava impulsada per l'aire, per un grup de llibres voladors com si foren globus. Aquesta xica li va donar el seu llibre preferit. Aquest llibre li va portar a una casa plena de llibres voladors. Des de llavors, el senyor Morris es va dedicar a ordenar-los i cuidar-los. Es deixava portar per mons imaginaris i aventures fantàstiques. Què més passarà en aquesta màgica casa? I amb el senyor Morris i els llibres voladors?